Molt bon dia, Sílvia, moltes gràcies per rebre'ns. La idea d'aquesta entrevista és que la nostra associació Indiàgona vol conèixer més. Jo crec que tots els ciutadans de Catalunya tenim la necessitat de conèixer més el que és Aliança Catalana, més que les etiquetes, més que els estereotips, i que ens contestessis directament a preguntes que et volem fer, no? Doncs vinga, comencem i a la teva disposició per aclarir-te qualsevol punt que pensessis. El primer de tot és la pregunta obligada. Qualsevol que es llegeix el programa d'Aliança Catalana no hi veu res que pugui fer pensar que és un grup d'ultradreta ni feixista, no dit per mi ni dit per nosaltres. Això fins i tot l'Alfons Duran Pich, que aquest sí que no és sospitós de res, també ho ha dit, diu, si aquests són d'ultradreta jo dec ser d'ultradreta. Per què creus que et diuen tant posar l'etiqueta de ser d'ultradreta a tu? Jo crec que és una forma fàcil d'acabar amb una oposició que posa en risc el teu estatus, i en aquest sentit tots els partits processistes i fins i tot també alguns d'espanyolistes han trobat la via ràpida per desactivar aquesta nova formació política. Llançarem l'acusació, els direm que són feixistes, que són d'extrema dreta, evitarem debatre amb ells, els isolarem políticament i ja desapareixeran. El que passa és que tampoc els hi ha acabat de sortir massa bé, perquè els cordons sanitaris no han acabat de funcionar. No, perquè la gent tampoc és tonta, és que moltes persones pensen que la gent és tonta i la gent no ho és. En definitiva, Aliança Catalana, aquesta pregunta és, per deixar-ho ja clar del tot, què us diferencia de Vox i què us fa ser similars a Vox, si és que hi ha alguna cosa que us fa ser similars? Bé, ens diferencia de Vox i de qualsevol altra formació imperialista el fet que nosaltres som profundament independentistes i advoquem per la preservació i la continuïtat de la nació catalana i el seu alliberament polític, i per tant som les antítesis dels seus plantejaments espanyolistes o unionistes, perquè nosaltres el que cerquem en definitiva és que la nacionalitat catalana sobrevisqui perquè les futures generacions puguin continuar sent catalans, però hi ha moltes altres diferències. Per exemple, nosaltres advoquem per una Catalunya lliure, pròspera, segura. Hi ha altres formacions polítiques, una d'aquestes que nombrava, per exemple, Vox, ha plantejat fins i tot la prohibició de determinades formacions polítiques perquè ideològicament no combreguen amb els seus postulats. Nosaltres som totalment contraris a aquesta privació de la llibertat d'opinió, de la llibertat o el dret de representació política. Nosaltres volem que absolutament totes les opinions estiguin representades i puguin dir-hi la seva. Per tant, hi ha bastantes diferències en aquest sentit. Bé, anem a parlar del tema a través del qual s'ha conegut més Aliança Catalana, però el que no voldríem és que la gent pensés que Aliança Catalana només es preocupa del tema immigració. Per això preguntarem sobre diverses coses, però ara també li toca el tema de la immigració. La preocupació que té tothom envers aquesta immigració descontrolada, massificada i perillosa des d'un punt de vista de bosses de... No dic tothom, perquè també hi ha persones que venen aquí a treballar i no hi ha cap problema, però tota immigració descontrolada, evidentment, hi ha bosses de delinqüència aquí i arreu del món. Ara sembla que Dinamarca, Suècia i els països nòrdics estan fent una legislació que procurant que la gent s'adapti realment. Allò del refugees welcome sembla que quedava molt bé i que era tan progre, però sembla que s'ha acabat perquè hi ha perills. Com creu Aliança Catalana que s'hauria d'explicar això a la gent? Que no és que es vulgui fer fora a tots els immigrants, sinó que tenim un problema i que ho entenguin i que això no és ser de dretes. Com es podria explicar? Quin és el problema que tenim aquí? Jo crec que el que hem de fer els catalans és un exercici d'honestedat i de realisme, i si ho fem ens adonarem que això se'ns n'ha anat de les mans, que fa temps que hem sobrepassat el límit que podíem permetre a l'hora d'acollir immigrants sense posar en risc la nostra cultura, els nostres valors, la nostra civilització. Fa temps que hem sobrepassat aquest límit i que per tant cal una moratòria urgent en immigració per tallar-ho de socarel i tenir el temps i els recursos necessaris per poder assimilar tot el que ja tenim a dins. Sí, però nosaltres no tenim competència per fer una legislació que protegeixi que a Espanya, a Catalunya, a França.
Com ho fem a Catalunya? Què podem fer? És evident que per tenir plenes competències hem d'esdevenir un estat. Sense aquesta estructura d'estat no podrem limitar l'entrada d'immigrants i sempre serem a mercè de la voluntat de les polítiques immigratòries de Madrid, que té una clara voluntat de saturar-nos amb immigració i a més amb una immigració fortament antioccidental i conflictiva i per tant doncs n'acabem patint tots plegats les conseqüències. L'estat és necessari, imprescindible per resoldre d'arrel aquest problema, però mentre continuem sotmesos dins l'estat espanyol també tenim cert marge de maniobra. Quin marge tenim? Què podríem fer? Des de la Generalitat, des de les Diputacions, des dels Consells Comarcals, s'està promovent un efecte crida en base a ajudes socials. S'està subvencionant tota aquesta immigració i això afavoreix que hi hagi més persones que s'arrisquin a travessar la mar, a venir aquí a viure dels subsidis dels europeus. Per tant, s'ha de fer un control estricte de les ajudes, evitar les duplicitats i procurar fomentar la natalitat autòctona i la demografia autòctona per no ser substituïts cultural i demogràficament com ens està passant ara mateix. Ja. Ara parlem d'una altra immigració, parlem de gent vinguda de l'estat espanyol en general. Com els hi podríem fer entendre a aquestes persones que una Catalunya independent seria altament profitosa des d'un punt de vista social, econòmic, de prestacions per ells? Com els hi podem fer veure que no som els seus enemics i que si viuen aquí, a Catalunya, i som independents, ells mateixos estaran millor? Bé, és cert que no compartim la mateixa llengua ni la mateixa cultura amb ells, però sí que compartim el mateix grau de civilització i la mateixa ètica. I suposo que tots plegats el que cerquem és que els nostres descendents, independentment de la llengua que enronin, visquin en un país pròsper i segur. Per tant, tenim un objectiu compartit en aquest sentit. I jo crec que hi ha moltes persones que no són independentistes, que no són catalanistes, però que són plenament conscients que mentre visquin a Catalunya seran maltractats com a catalans, perquè Espanya el que no fa és distincions per raó d'origen o per si parles una llengua o veneres una bandera. Per tant, ens maltracta a tots per igual i ens saqueja econòmicament a tots per igual. I és evident que aquestes persones, si algun dia es posen al nostre bàndol, és perquè estaran prioritzant els drets i interessos dels seus propis descendents. Bueno, això és el que deia el Salvador Vergés de Junts, que es pot ser català o independentista d'acord, perquè ho sents, o de butxaca, per dir, bueno, jo em sento espanyol, però si vinc a Catalunya i és independent, econòmicament estarà millor, mentre que si ets espanyolista només pots ser-ho d'acord, perquè de butxaca, si fas números, no et surten els números. Bueno, sí, si tens diverses colònies com ara mateix, sí que acaben sortint els números, però costa de saquejar i esprem els altres. Exacte. Bé, el tema de la immigració, tenim un problema aquí a Catalunya de baixa natalitat, de molt baixa natalitat. Va venint gent de fora. Gent de fora, ara parlo dels immigrants musulmans, magrebins, subsaharians, etc. Com els podem fer incorporar? Com els podem fer integrar a Catalunya? O és impossible que s'integrin? O és una batalla perduda? Perquè jo veig que hi ha col·lectius, com per exemple en el meu barri, jo veig que a la vora del Triomf a Barcelona hi ha xinesos que tenen negocis i parlen català i no hi ha aquest tipus de problema. Mentre que persones vingudes del Magreb, per exemple, i de subsaharians, és conflictiu, hi ha més conflicte. No vull dir que tots siguin conflictius els magrebins ni tots els subsaharians, perquè hi ha molt bona gent i molt treballadora, però és una bossa d'immigració que és conflictiva. La podrem incorporar, aquesta gent? La voluntat d'incorporar-la hi és, però o hi era. Però és que jo, per el que vaig veient a les xarxes, cada vegada sembla més difícil, més impossible. Creus que pot esdevenir possible? És que jo crec que no és només una tasca de l'administració el fet d'incorporar-los, sinó que ells haurien de mostrar certa predisposició, certa voluntat a integrar-se. No pot ser que el país on van espetegar sigui el que hagi d'invertir recursos perquè s'acabin integrant. Són ells que se'n van a l'estranger i són ells els que han d'adaptar-se al territori on van a raure. I per tant, la voluntat o la predisposició l'han de tenir ells i és evident que no la tenen. A títol individual, doncs segurament hi ha moltes persones que sí, com dèiem, de totes les nacionalitats que sí, que han volgut incorporar-se i assimilar-se
a la nostra nació i per tant no hi ha cap tipus de problema, però sí que és veritat que en termes genèrics s'han estat gestant durant molts anys certes contracomunitats que ara el que es dediquen és a qüestionar les nostres lleis, a disputar-nos el domini demogràfic del país i que algun dia poden representar fins i tot una amenaça a nivell polític perquè podrien fer les seves pròpies formacions polítiques i implantar democràticament certes lleis islàmiques o certes normes totalment antioccidentals, i per tant ens hauríem vençut amb les nostres pròpies eines democràtiques i això és evidentment un perill. Per això és tan important controlar el percentatge que aquesta immigració representa en el conjunt de la població, perquè com més alt és aquest percentatge, més elevat és el risc de que acabin imposant-nos la seva visió del món, que en cap cas s'adiu amb la visió del món occidental. Entesos. Ara parlem d'educació. L'educació a Catalunya era una cosa magnífica, amb l'últim informe PRISA ens han fet pols. A què és degut això? I què podem fer per millorar-ho? Perquè hi ha una cosa, hi venen molts nens que s'han d'escolaritzar, que venen de la immigració, i aquests nens se'ls ha d'ajudar. Evidentment, això no ho discuteix ningú, però no és cap secret que el fet que arribi un percentatge important de nanos que no parlen la llengua, ni català ni castellà en principi, i que a més no tenen ni idea ni han estat formats, això produeix un retrocés, evidentment. I això no és de dretes ni d'esquerres, és una cosa objectiva que qualsevol mestre del color polític que sigui et dirà. Què es pot fer amb això? Què pensa Aliança Catalana que es podria fer per resoldre-ho, si no totalment, parcialment, com fora? Bé, aquí hi ha diverses problemàtiques que afecten l'ensenyament. Un és aquest degoteig constant de nens immigrants que no enraonen la nostra llengua ni tenen coneixements bàsics de cap matèria, que evidentment endarrereixen el conjunt de l'aula i per tant provoquen aquests mals resultats en els informes PISA, i això evidentment es corregeix amb una moratòria en immigració que impedeixi que contínuament cada mes arribin alumnes nous, perquè aquí hi ha una altra qüestió que poques vegades s'aborda i que és important, que és que hi ha nens catalans vulnerables amb necessitats especials que l'administració els diu que no hi ha prou recursos per atendre'ls o per posar-los un monitor o un tutor, i en canvi estem llançant calés a cabassos amb aules d'acollida que s'ha demostrat abastament que no tenen cap repercussió positiva a la llarga. Per tant, s'hauria de regular i primer prioritzar els alumnes del país abans que no pas formar nous alumnes. També hi ha altres qüestions, com és la pèrdua d'autoritat del professorat. Hi ha professors amenaçats, professors agredits, això no es pot permetre de cap de les maneres. Les administracions i les institucions han de vetllar pel benestar d'aquest professorat, han de vetllar perquè aquests professors vagin segurs a les seves aules. No es pot permetre aquesta situació. També hi ha el 25% d'imposició del castellà, que s'ha aconseguit a través de 3 o 4 famílies que ho han sol·licitat. Això, evidentment, no ho podrem resoldre fins que siguem un estat. Mentre siguem sota jou espanyol o sota jou francès, evidentment ens poden obligar a aplicar mesures que van en contra dels nostres propis drets i principis, i per tant això només es resol proclamant l'estat català. En principi ara no ho podríem resoldre, però sí que s'hauria de retornar una mica a les aules amb aquesta cultura de l'esforç que s'ha perdut totalment, que és això de passar de curs sense haver assolit les matèries mínimes ni els coneixements bàsics. Això no s'hauria de permetre, perquè no estem fomentant la competitivitat, estem desmotivant els bons estudiants, i això hauria de ser així. Algú em pregunta quina és la posició política de l'Aliança Catalana per assolir ser autosuficients en energies renovables, l'eòlica, la fotovoltaica, la tèrmica, i arribar l'any 2030 complint el mandat de la Unió Europea. Sí, aquí tenim un problema molt greu a nivell energètic a Catalunya, perquè em sembla que és prop del 80% de l'energia que consumim es produeix a fora de Catalunya. Això vol dir que si demà proclaméssim la independència, demà passat hauríem d'estar picant a la porta d'Espanya o de França perquè ens donessin energia, i això evidentment no ens ho podem permetre. Per tant, s'ha de resoldre i aconseguir aquesta autosuficiència energètica. Catalunya ha de poder garantir una energia que sigui sostenible, que sigui segura i també que sigui barata, perquè si no, evidentment... I la podem aconseguir nosaltres, fer-la nosaltres, de Catalunya. Sí, jo crec que hi ha d'haver una combinació entre el que és energia renovable i energia nuclear. No soc cap entesa en la matèria, però sí que alguna vegada parlant amb experts ens han comentat que hi ha un sistema de petits reactors modulars que s'adaptaria molt al territori català i que ens permetria poder-nos abastir energèticament. Vale, una altra pregunta que em fan, que aquestes no les tenia jo massa controlades. Davant de l'augment de boscos descontrolats degut a l'abandó dels camps, els conreus, tal,
ens podria aclarir com podríem fer la introducció de ramats, recuperar conreus, i més aquí a Ripoll, que és un àmbit bàsicament rural, no? Què hem de fer amb això? Què es pot fer? Catalunya té molta massa forestal, però està realment molt desaprofitada. Els nostres boscos estan molt deixats, no hi ha una gestió forestal eficaç en aquest sentit, i per tant el que s'hauria de fer són tales selectives d'aquests arbres i doncs implantar plantes de biomassa per poder aprofitar aquests recursos, no? I alhora és cert que hauríem d'ampliar les hectàrees agrícoles per poder abastir-nos també a nivell alimentari. Però aquí sí que hi ha un problema gravíssim tant en el sector agrícola com en el sector ramader, que és la manca de relleu generacional. Ens trobem que moltes vegades els pares o els avis no troben en els fills o en els nets un possible relleu a la seva tasca, i això a la llarga serà, si no ho resolem, serà una problemàtica. Aquesta pregunta anava de la mà i la teva contesta veig que també amb la següent, que era la pagesia. Aquests impediments, aquesta espècie de dàmping permès que s'està fent a la pagesia. El problema és molt greu, perquè sortir a la pagesia a tallar les carreteres i el carrer és que la cosa realment està molt malament. Ara ja han dit que ja n'hi ha prou. Ens hem matxacat durant 2 o 3 anys i cada vegada més amb la burocràcia. Això és insuportable. Com es pot solucionar això? Què hauríem de fer a Catalunya per tornar a tenir una pagesia i tenir un camp fort, evidentment, intentar recuperar que les famílies hi hagi la tradició? Què es pot fer? Subvencionar? Què més? Les subvencions ja hi són, però també s'hauria de facilitar el dia a dia de tot aquest sector. I en comptes de facilitar aquest dia a dia, doncs se'ls satura amb burocratitzacions estèrils i inútils, o sigui, hi ha pagesos que han de dedicar molt temps i molts recursos a processos de gestió o d'omplir paperassa, en comptes de dedicar-se al que s'haurien d'estar dedicant. El que m'ha resultat curiós en relació a això és que quan els pagesos d'aquí i d'arreu de l'estat espanyol es van anar a manifestar amb els tractors, les carreteres, van tenir la simpatia de la ciutadania, aquí i a tot arreu. Com és que, tenint la simpatia de la ciutadania i tenint raó i sent constatables les seves queixes, com és que no s'ha resolt res? Segons penseu vosaltres. A nivell polític, evidentment, no hi ha hagut l'interès de resoldre aquesta situació, i és bastant greu perquè si abans parlàvem de la independència energètica hem de pensar també en la independència alimentària. Hem de ser el màxim d'autosuficients possibles el dia de demà en què siguem independents en els termes d'alimentació, i això no s'està prioritzant. A més, s'està fomentant la competència deslleial en productes provinents de països tercermundistes que ni compleixen normatives a nivell de sulfats químics ni tenen tampoc legislació laboral en quant a drets. Per tant, és molt difícil que un pagès d'aquí realment pugui competir contra aquests productes, i el mercat l'acaba aïllant o l'acaba esprement i l'acaba imposant uns preus que són absolutament abusius i que no els hi surten a compte. Jo recordo quan veiem a vegades a la Jonquera que entraven camions i a França els cremaven i paraven i allà no passava ningú. Aquí això no s'ha fet mai, es parla molt del Marroc o d'altres llocs, de qualsevol, que hi hagi una espècie de competència deslleial o no massa lleial, diguem-ho així. Per què creus que els agricultors espanyols no han reaccionat mai d'aquesta manera davant de l'absentisme de l'administració i l'entrada de productes il·legalment? Bé, cada poble té el seu propi caràcter i la seva pròpia manera de resoldre les problemàtiques, jo aquí no voldria entrar-hi, però el que està clar és que l'administració sí que hauria de fer molts més controls sanitaris en aquests productes i retirar-los del mercat, perquè no s'estan cenyint a la mateixa normativa que els que hem creat o produït aquí, i per tant no hi ha una igualtat de condicions a l'hora d'accedir a aquests mercats, i hem de prioritzar el pagès del país, això està clar. Bé, sí. Bueno, doncs ja que parlem dels pagesos, ara ja parlem de l'aigua. Aquí ens recordem de Santa Bàrbara quan trona. Com que tenim el gran problema, tothom en parla, què farem, si vindran aquells barcos d'ells plens d'aigua, un dia es posa a ploure, ja tothom posa el calaix, tècnica de l'estrus, ens n'oblidem, ja tenim aigua. Què podem fer perquè això no ens passi? Haurem de fer com Israel, per exemple, que ha fet unes depuradores que ara està venent aigua, perquè algú m'ha dit, Israel no tenia aigua, i amb una planificació ben estudiada i portada a terme, ara en pot vendre. Cal anar-hi, cal copiar un sistema així,
o hem de posar-nos a resar a la Mare de Déu perquè plogui, o com ho fem? Jo crec que Israel és un referent en molts aspectes i la gestió de l'aigua n'és un, no? Evidentment hem d'aprendre molt, no? El problema que tenim aquí a Catalunya, no només amb el tema de l'aigua, sinó amb molts, és que no comencem a actuar o no comencem a coordinar-nos fins que ja tenim el problema que ens ha colpejat, no? No hi ha hagut una previsió, tot i que era fàcilment previsible doncs, que en els anys successius hi hauria manca d'aigua i no s'ha fet una planificació ni s'ha pres cap tipus de mesura per no haver d'arribar a aquesta situació que ens hem trobat, no? Jo crec que la gestió dels boscos és fonamental per tal que l'aigua que arriba a Catalunya no es perdi. De fet, em sembla que hi havia estadístiques que parlaven d'un 40% de l'aigua que es perd per culpa de la manca de gestió forestal. També és molt important renovar totes les canalitzacions de les xarxes municipals. Per exemple, aquí parlant del cas de Ripoll, doncs gairebé la meitat de l'aigua de les canalitzacions es perd perquè hi ha fuites, perquè estan en mal estat. Per tant, cal invertir recursos per part de les administracions superiors, perquè les municipals no tenim prou marge, per poder renovar totes aquestes tuberies, totes aquestes canalitzacions i evitar aquesta pèrdua d'aigua. I per altra banda cal reaprofitar molt més l'aigua depurada, ja sigui per consum agrícola o bé per regar les zones verdes dels pobles, però ara mateix es torna a abocar al riu i aquesta aigua es perd. Ja, relació de Catalunya i Espanya. Començarem ara, però comencem amb l'espoli. A veure, el de l'espoli de Catalunya és qüestió d'agafar un Excel i començar a fer columnes, sumes i restes. Com podem fer? Perquè la gent, espanyols, que se senten espanyols, i que és molt respectable i que no hi ha res en contra, senten espanyols, se n'adonin que si no hi hagués aquest espoli, encara que es visquessin aquí seguint sent espanyols, doncs viurien millor, i que l'espoli és veritat, i que el del Catalunya no roba, que ells diuen que és una mentida, que és un... Com els podem convèncer? Perquè jo ja fa molts anys que penso en com es pot fer això i quan s'intenta no s'assoleix mai, que és que els hi pot més el de la unitat d'Espanya i la cosa visceral, o és que no s'ho creuen, o és que no ho hem sabut explicar bé. És que això no va de si ets espanyolista o ets catalanista, perquè tots acabem pagant les conseqüències de forma igual. Vull dir que no va de quina llengua parles, ni de quina bandera t'agrada més, ni de com et sents nacionalment, perquè les conseqüències les acabem pagant tots plegats, i les conseqüències d'aquest saqueig fiscal que Catalunya pateix des de fa tantes dècades són molt clares, que és que els nostres serveis públics són deficitaris, cada cop van a menys, només cal veure com està la sanitat. Per tant, això afecta la vida quotidiana, tant si parles espanyol com si parles català, tant si ets espanyolista com si ets catalanista. Tu no vols haver de fer llistes d'espera quan estàs malalt, vols que t'apliquin els millors tractaments, vols uns bons serveis públics, no? I aquests bons serveis públics, l'única manera de finançar-los és amb els diners que recaptem aquí a Catalunya. I si aquests diners que recaptem se'n van a Madrid i no tornen, és evident que els nostres serveis són deficitaris i per tant són molt pitjors de com serien si poguéssim mantenir aquests diners. Sí, però com els hi fem veure en ells això? Perquè hi ha gent com els vols intentar explicar, ja no fa falta anar, que això ve des de 1714, els impostos i tal, però com els expliquem ara que avui per avui està passant això, que paguem molt més, que vivim pitjor, per exemple, que a Sevilla, que paguen molt menys per tot. Dic, Sevilla és una ciutat que m'encanta i no és cap crítica. Qui diu Sevilla diu Extremadura, que és una comunitat pràcticament subvencionada per Catalunya, no? Com els hi podríem fer entendre? És que és molt fàcil amb les dades, o sigui, el 30% del que recaptem a Catalunya no torna. En diuen solidaritat, però no és solidaritat, és un saqueig i a més ens està perjudicant a tots plegats, independentment de la nació que estimem. Vull dir, tots plegats n'acabem pagant les conseqüències i per tant és important ser conscients que aquest saqueig existeix i que en un estat lliure aquest 30% d'impostos que no tornen serien per invertir en benefici dels ciutadans d'aquest país i que per tant ens sortiríem tots plegats beneficiats. A veure, quina relació tindria Catalunya amb Espanya si el dia que siguem un estat independent? Estarem barallats, no ens farem
una paret d'aquestes que fan segons quins països, Estats Units, perquè no entrin els xicanos i tot, o tindrem una bona relació, però això és una altra. Sembla que per molta gent, per altra gent no, sembla que el dia que Catalunya sigui un estat independent, amb Espanya pràcticament ens mirarem a la cara. Com ho veieu, això, vosaltres? Jo crec que s'ha dramatitzat molt al voltant d'això, que no seria absolutament cap drama, cada país tindria les seves fronteres i exerciria el seu control fronterer, però evidentment dins la Unió Europea doncs, hi ha un territori que és compartit i hi hauria lliure circulació entre nosaltres, per tant no hi veig aquesta problemàtica. S'ha volgut fomentar aquesta dramatització per evitar la independència de Catalunya, però no és certa, perquè ni a nivell familiar, ni a nivell personal, ni a cap nivell no seria real ni verídica. De fet, segurament la relació seria més bona perquè podríem parlar de tu a tu i no de qui sotmet a sotmès, no? Per tant, segurament hi hauria una relació fins i tot més fluida que no pas ara. Què fem per aconseguir que l'abstencionisme independentista torni a les urnes, que torni a creure, que torni a il·lusionar-se amb la independència? Com ho podem fer, això? Què faria Aliança Catalana? Perquè hi ha 1 milió o més de persones que no voten perquè ja no es creuen, d'Esquerra ja ni en parlo, no es creuen a Junts, no es creuen al president Puigdemont, uns que sí, uns que no. La gent està molt desil·lusionada, això. Què hem de fer? Jo crec que cal combatre frontalment perquè la independència no només és possible, sinó que és imprescindible si volem un estat pròsper i segur. I com el combatim, aquest desencís? I s'ha de tornar a engrescar la gent amb un projecte polític que sigui innovador, com és el nostre cas, oferint un model d'estat completament diferent del que ens havíem promès fins ara, un model d'estat on la gent se senti segura, un model d'estat que prioritzi els interessos, els drets i les llibertats dels seus propis ciutadans i que, per tant, basi el seu model en això, en el seny i l'ordre de tota la vida i que engresqui un altre cop els catalans. Perquè l'alternativa és continuar dins Espanya sent víctimes de les seves polítiques immigracionistes i sent víctimes del seu saqueig fiscal. Per tant, hem de triar. Volem continuar subordinats a aquesta Espanya que ens ha deixat la situació actual o volem erigir-nos en estat i exercir nosaltres el control damunt les nostres fronteres i poder resoldre les problemàtiques reals i diàries dels catalans. Jo crec que és clar. Està clar. Hem començat parlant de les diferències o de la diferència abismal entre Aliança Catalana i Vox i ara et vull preguntar quina és la diferència entre Aliança Catalana i els altres partits independentistes o dits independentistes de l'espectre polític català. Bàsicament que ells se'n diuen i nosaltres ho som, no? Aquesta seria la diferència bàsica, perquè nosaltres, evidentment, aprofitaríem qualsevol ocasió per proclamar la independència de Catalunya i no perquè fos per 8 segons, sinó que fos definitiva. I això, evidentment, s'aconsegueix amb unes garanties prèvies que en aquest cas no van ser-hi. Ens van prometre unes estructures d'estat per les quals no van treballar mai i, per tant, es van llançar a l'aventura sabent que faria fallida al cap de segons. Jo crec que cal una planificació, una bona planificació, cal crear una legalitat catalana que algun dia invalidi la legalitat espanyola i cenyir-nos tots a aquesta nova legalitat per poder proclamar aquest nou estat. I això no hi va haver aquesta vocació ni aquesta voluntat de tirar endavant realment el projecte. Jo crec que es van trobar empesos pel conjunt de la població i no van saber com reaccionar. Es devien pensar que en algun moment la població fallaria i el poble no va fallar, van acabar fallant ells. És veritat que a hores d'ara Aliança Catalana és l'únic partit que no teniu deutes amb bancs, ni crèdits, ni préstecs, ni esteu hipotecats. Jo és el que dic, si demà el Parlament decidís retirar les subvencions als grups parlamentaris, l'únic partit polític que continuaria actiu seria Aliança Catalana, perquè la resta entrarien en fallida però al cap de 10 segons, perquè tenen una estructura de nòmines, de càrrecs, de gent col·locada a dit, que seria totalment inviable sense les subvencions públiques. Nosaltres no tenim deutes ni amb bancs, ni amb cap administració, només tenim un deute amb la gent que ens ha votat, perquè nosaltres hem dit que executaríem un programa, ells ens han donat la seva confiança i evidentment nosaltres estem en deute amb ells i hem de complir aquest programa. I per què cal recolzar Aliança Catalana? Això ja és perquè facis màrqueting de publicitat, ara ja és llibre, ja pots dir.
per què importa Aliança Catalana per la Independència de Catalunya i per millorar la vida dels catalans. Què aporteu vosaltres que no aportin els altres? Perquè jo crec que la resta de formacions dites catalanistes advoquen perquè Catalunya acabi sent una ONG subordinada a l'estat espanyol i nosaltres som l'únic projecte polític que advoca clarament per la restitució de l'estat català i per garantir doncs, això en termes de seguretat, de polítiques migratòries i garantir, evidentment, els valors occidentals a casa nostra, que ara mateix es veuen amenaçats. Doncs jo crec que d'aquesta manera ha quedat molt més clar el projecte d'Aliança Catalana i que la gent ens coneixi molt millor el vostre partit, no pensant només en la problemàtica de la immigració, sinó que hi ha moltes més coses. I si vols afegir alguna cosa més és el teu moment, si no, ho donem per tancat. Molt agraïda de l'oportunitat perquè no em passa gaire sovint que m'ofereixin el micròfon, per tant sempre que me l'ofereixen aprofito. Doncs moltíssimes gràcies a tu per atendre's. Merci.